Com a mínim, fins al 15 de gener, aquesta era l'estació d'esquí de tota la península que, malgrat la manca de nevades i les altes temperatures, tenia més neu amb gruixos més que considerables. A les cotes altes arriba a superar el metre i a les cotes baixes més de 30 centímetres. La veritat és que hem tingut molta sort. Primer de tot que comencem a més de 2.000 metres, 2.040 aproximadament. I aquests últims fronts que han vingut, a nosaltres ens han deixat aigua, neu, perquè comencem a molta alçada, i a les altres estacions pobres els hi han deixat aigua, inclús algunes no han pogut ni obrir. La neu de sud normalment és una neu més seca, més eixuta, de manera que sempre tenim una qualitat de neu excepcional. Qui ens comenta això és en Vicenç López, que porta molts anys treballant a l'estació i actualment és el responsable dels remuntadors. La meva feina consisteix en coordinar l'equip de remuntadors, del personal de remuntadors, que són 23 persones, i els problemes que vagin sorgint durant el dia. Després, mantindre una mica les instal·lacions netes, amb el cap de remuntadors, que funcioni tot correctament. Petites averies que surten del dia a dia, problemes de les instal·lacions, coses normals. I sobretot tenim molts problemes amb el tema forfets. La gent intenta esquiar sense pagar, intenten fer trampes, i llavors sempre m'avisen a mi i em toca la feina aquesta bruta, diríem, dolenta. Nosaltres l'hem acompanyat en un dels seus recorreguts habituals a la vegada que volem veure la gran quantitat de neu que hi ha a les pistes de Vuitaüll. Després de passar pel port d'Erta amb una mica de vent, continuem el descens per la pista blava anomenada Cerví, on observem el bon gruix de neu que hi ha. Doncs aquí tenim gairebé un metre de neu. Aquesta és la part intermitja de l'estació. Si anem pujant cap a dalt, trobarem gruixos bastant més alts, més grans. Tot bé? Sí. Una miqueta de vent, 60, puntes de? 70. 70. Segurament. Puigfalcó ha estat fent una prova ara, a veure la perxa que fan, i a veure. Aquestes últimes nevades ens han anat superbé. La neu era molt, molt humida, però aquí tenim un clima molt sec. L'altre dia teníem un 9% d'humitat relativa. Això vol dir que la neu, en un dia o dos, s'asseca completament i és una neu fabulosa. Bueno, ja ho veieu. Tot seguit, pugem pel telecadira de Rolles per anar fins al punt més alt de l'estació. De fet, Vuitaüll disposa de la pista d'esquí amb remuntador més alta de tot el Pirineu. Roger, què tal? Bon dia, doncs mira, aquí dalt estem, que amb fort vent i així avui de moment no hem pogut obrir encara la instal·lació, perquè hi ha ratxes de... De quant? De dins de 70. Wow. Component nord, però al virar la muntanya fa que sigui nord-oest aquí. Vale. A veure si podeu obrir. Sí, ara ja hem provat els paros del Portillo Nadal i tot, la traça està bé, tot acondicionat. Aquesta instal·lació és una instal·lació que hem reciclat, és una instal·lació que teníem a Erta, és un telesquí, reciclat, acondicionat, amb mesures de seguretat actuals, i ho hem fet doncs, per reciclar, per ser una mica més sostenibles. Abans hi havia una cadira aquí que ens donava molts problemes, és una cadira complicada i estem a un lloc on les condicions meteorològiques l'afecten moltíssim. Amb un telesquí hem simplificat les coses i donem molt més servei al telesquí més alt dels Pirineus, que això és una cosa molt important. El vent comença a afluixar i podem pujar amb la perxa, tot comprovant com en alguns punts la neu recobreix la tanca de fusta lateral, per tant, més d'un metre. Finalment arribem al capdamunt del Puigfalcó, per tant, avui serem dels primers en baixar la pista d'esquí més alta del Pirineu. Jo aquí havia estat moltes hores, aquí vaig estar molt temps de remontero. És un lloc que m'encanta. Hi ha unes vistes, es veu mig Pirineu. Aneto, Poseig, Maladeta, Turbón... Els dies molt clars s'arriba a veure inclús el Moncayo de Saragossa. És al·lucinant. S'ha de saber identificar, però es veu. I sobretot, els dies molt clars es veu Montserrat, es veu perfectament. Tenim una vista fabulosa. Al davant nostre tenim el pic de Cerví de 2.740 metres d'altitud, ben blanc. De fet, tota l'estació i les muntanyes que l'envolten estan completament recobertes de neu. A
Ara és el moment de gaudir del descens, de l'esquiada per pistes a més altitud i per damunt d'un bon gruix de neu perfectament allisat per les màquines. Guaiteu! Aquí tenim més d'un metre de neu. Clar, estem molt alts i aquí tenim molta neu. Un llarg xus ens porta a peu de l'arribada del Tenecadira de Roies per continuar el recorregut, ara per la pista anomenada Volta de Tuc. La passió que té en Vicenç per l'estació i les muntanyes que l'envolten fa que ens comenti tota mena de detalls. Mireu, això és la pica Serví de Durro. És una excursió a l'estiu amb canalla. El meu fill va fer aquí el primer pic. És un lloc fabulós a l'estiu. I ara està a tope de neu, que també és un lloc, és un itinerari amb esquí de muntanya. Hi ha unes baixades fantàstiques. Aquí tenim el Aneto, és la piràmide aquesta més alta, el pic més alt del Pirineu. Tenim una estació que per famílies és espectacular. Tot el personal d'estació, la consigna que tenim és cuidar la canalla i és una estació ideal per famílies. Al llarg del descens, Vicenç està pendent en tot moment tant dels esquiadors, per si algú necessita ajuda, com del personal encarregat dels remuntadors. I així és cada dia. I més coses. Doncs ja estem a la base estació. Ja ha acabat la volteta. Deixem el Vicenç, que ha d'anar a fer feina de despatx per gaudir durant una estona de la blancor de l'estació d'esquí de Buitaull. Malgrat l'augment continuat de les temperatures durant les darreres dècades i les adversitats meteorològiques d'enguany, una bona orientació, però sobretot l'altitud, han permès a l'estació de Buitaull tenir el seu domini d'esquí pràcticament obert del tot i amb els gruixos de neu més importants, com a mínim, fins a mitjans de gener.